hi ha determinats drets que l'autor, per cobrar-los, necessita d'una entitat de gestió perquè només es poden cobrar de forma col·lectiva. És un cànon que s'ha de cobrar d'aquells que exploten els drets. Tu quan estàs sonant a la televisió generes uns diners i si tu aquests diners no els estàs cobrant de l'SGAE, són diners que es queda a l'SGAE. Hi ha autors que es veuen exclosos del repartiment, els criteris de repartiment no sempre són democràtics, pensem que són entitats privades, on el dret de vot està ponderat en funció de lo que guanyes, amb la qual cosa els autors que menys guanyen són també els que menys capacitat de decisió tenen. I això fa que sempre es parli de que no són entitats democràtiques i que en última instància estan en mans de les grans productores. El reparto es por ganancia, no por, a pesar de que se podría perfectamente en este momento saber cuánto circula la producción musical. Doncs no ens molaria que una cançó que hem fet aquí, que hem fet el nostre book d'assaig, que hem anat a gravar una discografia, bueno, a un estudi, i fem amb tota la il·lusió del món, doncs els calés que generen són els calés David Bisbal, Enrique Iglesias i companyia. En teoria, les entitats de gestió no són entitats sense ànim de lucre i simplement han de gestionar els drets que la llei els estableix. El problema és que la voracitat de determinades entitats de gestió ha creat molt mala imatge d'aquestes entitats. Després, a mesura que s'ha descobert l'escàndol de l'SGAE amb els sous milionaris dels seus dirigents, les jubilacions milionàries i demés, i el ritme de vida que portaven, doncs, òbviament, les sospites han crescut. O sea, claro, sin ánimo de lucro quiere decir que tu balance tiene que ser cero a final de año. Si te pones un sueldo de 20.000 euros, puedes hacer perfectamente un balance cero o menos. No tiene ninguna razón de existir, al menos así como están planteados, no tiene ninguna razón de existir porque no cumplen el objetivo que les justifica, que es de aportar mayor riqueza al gremio de los autores o al gremio de los artistas en general. Hacen un embudo en un dinero que debería circular para mejorar la cultura y la información y no justamente al revés. Hi ha un poder de decisió que no tenim sobre els nostres temes, que és què passa quan sona. Perquè hi ha una cosa que diu, no, quan sonen aquests temes hi ha algú que té el dret de fer això i això nosaltres no ho controlem. Llavors el problema és això, que nosaltres hauríem, crec, de tenir uns drets de control sobre les nostres cançons. Crec que hauria de ser una situació més democràtica i sobretot més flexible per deixar l'artista això triar com vol gestionar els seus drets i si vol regalar-ho o no. O sigui, hauria de ser per protegir els artistes, entenc, no per fer el seu negoci a costa dels artistes.